Salou millor que mai. Amb aquest lema, la capital de la Costa Daurada llançarà aquests propers dies la nova campanya de promoció per tal de mostrar un municipi totalment adaptat a la situació derivada de la pandèmia i preparat per reactivar des d'ara mateix el teixit turístic salouenc. D'aquesta manera, Salou readapta el pla d'acció turístic ja aprovat per aquesta temporada a la nova realitat. Ho farà agrupant els 7 programes inicials en 4, que passen per la salut, la sostenibilitat, la vitalitat i la seguretat. Dintre d'aquests és on es desenvoluparan les diferents mesures que tenen com a objectiu clar la reactivació de la demanda turística des de diversos àmbits, com l'allotjament, la restauració i el comerç. En destaquen algunes com l'adaptació de la mobilitat en diferents carrers del municipi o l'aplicació de les noves tecnologies per al control de les platges. Tot en una campanya en què Salou vol transmetre optimisme i continua potenciant el seu lideratge en el turisme de sol i platja. Tenim un nou pla d'acció per aquest any 2020, adaptat i remodelat a el que ha estat la nova realitat que tenim en l'actualitat. Un Salou, insisteixo, més captivador que mai. El treball de promoció, sobretot, es centrarà en mercats de proximitat, com el de la resta de l'Estat o el de sud de França. Tot i això, no es descarta un turisme de la resta d'Europa, que ja s'està interessant per aterrar a Salou a partir del mes de juliol. I si Alemanya no fa una provisió expressa perquè els seus ciutadans puguin arribar o sortir d'Alemanya, doncs evidentment es podran moure, d'acord amb les mesures sanitàries que es puguin implantar, que ja veieu que es van relaxant, perquè ara de 2 metres que vam calcular amb el tema de l'ús de les platges, ara resulta que és 1,5 metres, encara hi caben moltes més persones, no? Tot això es va relaxant molt. Per tant, igual d'aquí a allà tenim una altra forma de viatjar amb unes mesures sanitàries necessàries, no tan rígides com les que tenim. Tornant al turisme de proximitat, des del govern salouenc s'ha demanat a la Generalitat que es pugui establir un corredor de visitants provinent d'altres comunitats com l'Aragó a partir del proper dilluns, similar al que s'establirà a les Balears amb els visitants alemanys.